vida para mim. E não tem nada. Sí, jo penso que és molt important donar a conèixer aquest tipus d'entitats, perquè són entitats amb una estructura profunda molt diferent a les entitats, diguem-ne, doncs, més comercials o més del món del mercat. Aquí tenim uns compromisos doncs, amb la solidaritat, amb la cooperació, tenim uns compromisos amb nosaltres mateixos que tenen un valor afegit, que a mi em sembla que en aquests moments la societat necessita molt d'aquest tipus de valors. El districte d'Ascós és important organitzar una trobada així, amb totes les entitats que mouen el que diríem altres economies, no el districte, no l'economia tradicional que entenem com a compraventa, sinó molt més enllà, tota la feina que es fa molt més enllà. Sobretot tenint en compte també les tasques de cura, no? Que sovint són invisibilitzades perquè regalen a les dones, i també doncs, temes de cooperativa, reparació, malbaratament alimentari, que sempre queden com apartades del que seria la línia estructural, no? Ideològica comuna del sistema. Tot el que sigui estimular que la gent participi amb aquestes entitats que tenim aquí a les Corts. Aquests tipus de trobades van bé perquè ajuden a fer xarxa i la gent del barri et coneix i creem doncs, unes sinergies entre totes les persones que participem en aquest tipus d'entitats. Sí, nosotros es hacer recogida a puerta. Y, por ejemplo, nuestro nombre aquí llama, cuando el cliente llama eso, nosotros venimos a tu casa y buscar las cosas. I oferim una atenció integral a les persones que comença des de la prevenció, el diagnòstic precoç, el diagnòstic de la malaltia, el seguiment, el tractament. Tothom pot aportar per atendre millor aquestes persones, ja sigui des de la vessant social, treballant en xarxa entre les diferents entitats i també, sobretot, sensibilitzant a la població. Bueno, des de Barcelona Activa intentem impulsar l'economia social i solidària del barri de les Corts. Una economia que posa al centre a les persones, que vol transformar i que vol millorar les condicions en general de vida i que treballa en xarxa, treballa amb altres objectius que no només el benefici. La idea és que, com diu el títol de la trobada, fent xarxa. Creiem que és una iniciativa molt interessant de cara a fomentar la xarxa en el barri. Estem molt contents també d'haver pogut treballar amb les Guards, que és una cooperativa del barri. Jo crec que és com molt positiu perquè s'han conegut com les persones que treballen per les persones, diguéssim, o que atenen les persones. I trobo que és molt guai perquè això és com la primera pedra d'algú que pot ser molt més gran i que pot enfortir molt el barri a nivell de xarxa. Destaquem que ha sigut molt interessant poder unir les entitats que són més antigues, que fa més temps que treballen en el barri, amb algunes més noves que tenen moltes ganes també, i de poder fer una xarxa més ampla, amb més mirades, amb més recursos, amb més capacitats. Tables and I can snap a mainstream beat.